Una setmana abans del Festival Cardó Terror, a la cerveseria Sant Jordi s'han organitzat diverses activitats en honor al festival. S'ha fet un Kahoot temàtic sobre el món cinèfil de terror, amb diversos premis per als guanyadors. I també s'ha fet una visualització de diversos curts. Són curtmetratges de terror, són curtmetratges premiats a diferents festivals i bueno, hi ha de tot tipus, des de més terrorífic, a gore, a terror, a més psicològic, bueno, hi ha una mica de tot. El Festival de Cardó Terror d'enguany se centrarà en una gira mundial, on es mostraran films del gènere de tot el món. A partir del divendres ja començarem amb una pel·lícula que és Nosferatu, que fa 100 anys aquest any i s'han fet moltes coses, i nosaltres passem, és una pel·li muda, clàssica del 1922, però amb l'excepció que amb músics de Cardedeu fan la banda sonora en directe, i bueno, és un hàndicap, ja fa 5 anys que ho fem això i realment és una aposta molt interessant. Realment el programa és extens, és a dir, hi ha 3 pel·lis de Sitges, després també és molt interessant, aquest any també fem lo de la donació de sang, que ho fem el dissabte al matí, de 8 a 3, la gent es podrà acostar a l'espai Biosfera, que està al costat de l'Esbarjo, a la qual la gent podrà donar sang. És a dir, que també és una iniciativa solidària que fem dins del festival, que ens agrada fer això. Cardó Terror començarà oficialment el dia 28 d'octubre fins a l'1 de novembre.